El grup socialista al Parlament creu que Podem no pot decidir de manera unilateral mantenir la presidència al Parlament si es ratifica l'expulsió de Txelo Huertas. Els grups signataris dels acords pel canvi es reuniran dilluns per debatre-ho. Finalment, el criteri del secretari general de Podem, Alberto Jarabo, es va imposar ahir sobre el de la número 2, Laura Camargo, per mantenir aquest càrrec en una reunió que va durar hores. Així... Responderé jo, ¿vale? Si quieres... Responia ell perquè Jarabo s'havia imposat a Laura Camargo en una llarga reunió per mantenir la presidència del Parlament si Madrid confirma l'expulsió de Txelo Huertas. Però el secretari general de Podem es topa ara amb un nou obstacle. Els socialistes diuen que el relleu de la presidència de la cambra s'ha de decidir entre els grups signataris dels acords pel canvi. Ara, les circumstàncies han de veure si són les mateixes o no. Jo entenc que no són les mateixes. Entenc que també que no hi ha cap partit que de forma unilateral pugui decidir una qüestió d'aquest tipus. Mentrestant, Més per Mallorca defensa que el càrrec li correspon a Podem perquè així es va acordar. Li corresponia a Podem. Nosaltres pensem que continuem amb això. És un element també d'estabilitat i de garantia d'espacte. David Abril demana al Partit Popular que no aprofiti aquest episodi per debilitar el govern i que faciliti el relleu de Txelo Huertas. Aquesta crisi, en majúscules, crisi de govern, no és responsabilitat del Partit Popular i, per tant, tampoc correspon al Partit Popular la solució d'aquesta crisi. Durant la Junta de Portaveus, la mateixa Txelo Huertas ha llegit el reglament de la cambra sobre el procés de substitució del president. Portes en fora, continua sense fer declaracions. No, no, s'ha comentado antes. No hay declaraciones, no hay declaraciones, por favor. Estoy trabajando. Encara no ha presentat les delegacions al Comitè de Garanties Estatal de Podem, període que acaba avui a la mitjanit.